No m'estranya que els que van dir que no hi havia hagut un referèndum l'1 d'octubre diguin que no va haver un referèndum a Escòcia. No veuen referèndums enlloc, pel que veig. Les evidències són tan clares que fins i tot fa vergonya haver de defensar l'obvietat. El Regne Unit va celebrar un referèndum d'autodeterminació basat també en el respecte cap a la realitat escocesa i la voluntat del poble escocès i la voluntat del Parlament escocès, que va escollir una llista a favor de la independència, per cert, amb menys suports dels que té l'independentisme al Parlament de Catalunya. Per tant, negar la realitat demostra on rau una part del problema, que és la no acceptació de la realitat. Si ja no es veu que hi ha un referèndum que tot el món va veure, que és el d'Escòcia, i es diu que no va haver un referèndum d'octubre que tot el món va veure, normalment en aquestes situacions és molt difícil després treballar sobre la realitat perquè es parteix d'una fantasia. És una fantasia dir que no va haver un referèndum a Escòcia i sobre fantasies és molt difícil fer polítiques realistes, sincerament.